Hola, hola, un dia més al canal, un vídeo més. Esteu al canal Treballem la Terra, soc en Josep, i avui el que farem és tallar herba manualment, com antigament feien, amb una daia. En castellà, guadanya. Això d'aquí, una daia, en espanyol, guadanya. Val? I el que farem, en primer lloc, és afilar-la i procedirem a tallar tota aquesta herba d'aquí, d'acord? Entre les oliveres, sí? Farem un tall, no d'arrel, sinó arran, segant, com antigament, sense utilitzar cap desbrossadora, sense generar CO2, avui manualment, sí? Doncs apa, anem a procedir a afilar-la. És important que estigui molt afilada, amb molt de compte de no tallar-se. A un cantó i a un altre. I avui no generarem CO2. Anem a tallar tot aquest tram d'aquí, tot aquest tros, amb la daia, guadaña en espanyol. Vinga, som-hi. Hem de vigilar sempre perquè hi poden haver pedres, llavors ho tindrem en compte. D'acord? Això és un treball manual, d'acord? Sempre arran de terra. El que fem és segar, tan simplement com això. Una segada, amb molt de compte no fer-nos mal, de no enganxar-nos al peu. Important. Aquesta premissa s'ha de tenir molt en compte. Com podeu veure, un treball manual com antigament feien. Anem avançant i anem segant. A vegades ens sopeguem pedres, és normal, Forma part d'aquest treball. Amb la desbrossadora també ens hi trobaríem. Però aquí no generem CO2. D'acord? A continuació, com veiem que l'hem utilitzat una mica i tornem a fer una filada. I ja hi tornem a ser, Així no generem CO2. És un treball manual, tradicional i ecològic. Aquí no contaminem. Doncs bé, tot seguit ho veureu. Un treball manual, artesà, no generem CO2, és totalment ecològic i podeu veure el resultat igual que una desbrossadora. Us ho ensenyo de tot seguit. Com podeu veure, el treball és el mateix que una desbrossadora.
podeu veure que tota aquesta herba la deixarem aquí perquè ens generarà compost. Tota aquesta herba la deixem tal qual, que es vagi descomposant i generi microorganismes que descomposaran tot aquest material. Tot aquest material es convertirà en nutrients per les nostres oliveres. Aquesta l'hem de treballar també, com podeu veure, però tot el que és aquest tram d'aquí, el que faig és deixar créixer l'herba i després tallar-la. D'acord? Es pot fer amb desbrossadora, però en aquest cas hem optat per la daia, que com heu vist és manualment, no produeix CO2 i és el més important, és la premissa. D'acord? Doncs vinga, una abraçada, ens veiem a la propera, ens despedim aquí amb la daia i fins la propera. Subscrivir-vos, que és gratuït, completament. Doncs vinga, una abraçada.